Sí, és el moviment emergent actualment a l'estat francès i també aquí. És una nova manera de pensar la política en fora dels esquemes tradicionals. Tots els partits, esquerra i a dreta, han fracassat. Tots proposen solucions per afrontar el futur, però amb els esquemes del passat. Mentre que Europa Ecologia vol trencar aquest motllo. És una associació de gent que ja són implicats en política al voltant del Partit dels Verds i de representants de la societat civil, gent implicada en el món cultural, en el món social, en el món econòmic, en el món cívic, en el món alternatiu. Com és el seu cas? Com és el meu cas. Jo no sé si sóc conegut al gran públic, solament en alguns sectors, en d'altres menys, però tenim amb nosaltres el Vall de la Llagona, tenim gent que són implicats al Vallespí, sobre la costa, al Conflent. Em sembla que som representatius a la vegada de la societat plural nord-catalana i de tots els seus territoris. Desacomplexats en aquesta elecció i crec que en el context actual som la llista millor plaçada per ser el pal de paller per un ampli unió, un ampli ressemblament a la segona volta per dirigir aquesta regió. Anem per guanyar i anem per dirigir. I crec que les solucions que proposem són noves, tindrem una pràctica diferent perquè no som pas professionals de la política i no pertanyem a cap clan establert i sabem el que pesa, el que compta el clanisme a Catalunya Nord i al Llenguadoc-Rosselló. N'hem tingut l'experiència aquests, jo no diria 7 darrers anys, però ja fa més de 50 anys que durem. Nosaltres en aquesta llista tots tenim una especialitat, però em sembla que tots tenim a veure amb el conjunt de les competències de la regió. Aquesta regió té un pressupost de 1.100 euros. Doncs comença a comptar, comença a pesar... 1.100 milions. Perdó, 1.100 milions d'euros. Segueixo. Exactament. La major part ja és afectada. Hi ha els grans camps de competència de la regió, que són els transports, la formació professional, els liceus, l'endegament del territori, les comunicacions, la cultura, el turisme, el suport a l'agricultura, la pesca, els ports... Molta gestió. Hi ha molta gestió, però em sembla que podem pesar més enllà del símbol. Donar un signe fort de renovació, un aire nou a la regió, donar esperança als 2,5 milions de persones que viuen en aquesta regió, noves perspectives, relocalització dels llocs de treball, noves creacions d'emplecs a través de l'ecoturisme i de totes les noves tecnologies per substituir les indústries del passat, donar un nou impuls a la cooperació transfronterera. Això s'ha deixat de banda, serà potser una de les meves especialitats i aportacions en aquesta llista i a la gestió d'aquesta regió Llenguadoc-Rosselló. Soc número 2 en aquesta llista, doncs, per tant, amb moltes bones perspectives de ser elegit. I si sóc elegit, no seré únicament el representant de tot el moviment cultural associatiu nord-català, sinó també de tot el territori, i jo no voldria ser el català de servei com surt de la capsa quan cal parlar de la llengua, de la cultura o del transfronterer. Això és important, però em sembla que tenim de donar una visió de tot el món que ens concerneix. Em sembla que serem associats amb d'altres formacions, però que serem el cap de paller d'aquesta nova majoria plural i d'esquerres a la regió. Menys és impossible. No hi haurà miracles, però tot serà a l'alça i molt més ben repartit. Bé, a la segona volta em sembla que les coses són clares. Europa Ecologia ja tindrà una aliança amb el Front d'Esquerres. Pensem també que podrà tenir una aliança amb els socialistes que no són allistats o que es desmarcaran del president actual, el president del passat, i em sembla que això és suficient per constituir una nova majoria per batre a la vegada l'esquerra dogmàtica i clanista i la dreta UMP.